Veiem imatges de Palma d'avui capvespre, ja veus amb un cel totalment destapat, preludi d'aquest canvi de temps que esperàvem en vista demà, un ambient molt tranquil que han tingut avui, fins i tot en temperatures que han fregat els 33 graus, però tot això que veus té les hores més que comptades demà, canvi important, plogudes i tempestes. Molt bon vespre, ja ho veus, canvi de temps destacable que esperam per aquestes immediates hores, l'embossament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que avui ha circulat per l'interior de la península Ibèrica, desenvolupant importants tempestes, demà té tendència a viatjar de cap a les nostres illes i això ens fa pensar que també la inestabilitat s'anirà desplaçant cap a les Balears i, per tant, hem d'esperar plogudes que localment poden ser intenses, també acompanyades de tempesta i de calabruix. També dèiem que no plourà d'igual manera per tot, però allà on ho faci ho pot fer amb bastanta d'intensitat. De moment, a repassar amb aquestes imatges que hem tingut avui capvespre d'encara, d'un ambient bastant tranquil, assolellat. De fet, així sortia el sol. Avui de matí de Son Serra de Marina, la mà com una bassa d'oli i pocs núvols que teníem al cel. Al capvespre, també cap a Nestrenc, al sud de Mallorca, teníem una imatge idíl·lica, aquest cel totalment destapat canviarà bastant durant el dia de demà i acabem aquest breu repàs amb una imatge curiosa d'aquest halo solar que podíem veure des de Cap d'en Font per aquesta interacció de la llum blanca del sol amb les partícules d'aigua que composen els núvols. I vistes aquestes imatges, avui el Meteosat ha vengut bastant animat. Vos comentava que cap a la península Ibèrica hi havia hagut ja tempestes destacables, els podem veure a continuació cap a l'interior, aquestes tempestes que venien ajudades per aquest aire fred que teníem a les capes altes i que demà, pensam, s'han d'anar desplaçant cap a les nostres illes. Primer de tot ho notarem en el cas d'Eivissa i Formentera i després a Mallorca i Menorca, però en general arreu podem parlar de tempestes intenses. De fet, el mapa isobàric ens mostrarà també com es despenja aquesta llengua d'aire fred, en la que sobretot destaca aquest color més morat de l'aire fred que s'aïlla, es desprèn d'aquesta circulació general i que és el responsable directe de les tempestes que esperam aquestes properes hores. I dimecres encara no fa net, encara seguirem amb aquesta baixa pressió i en restes d'aire fred que pensam que es farà que es mantengui aquesta situació d'inestabilitat com a mínim, i d'això, demà i també part del dia de dimecres. I tot això ha fet que l'Agència Estatal de Meteorologia hagi activat tota una sèrie d'avisos. De fet, tenim actiu demà l'avís taronja a totes les illes per a precipitacions que en una hora poden arribar a assolir valors propers als 50 litres per metre quadrat i també per molta activitat elèctrica. I dins aquesta activitat elèctrica tampoc podem descartar, i això és important, l'aparició del qualque mànega o cap de filó. Per tant, no serà gens bon dia per apropar-nos a les platges i tampoc per sortir a la mà. Començam el repàs, de fet, de la previsió que tenim per demà, en el cas d'Eivissa i Formentera, perquè és la primera banda allà on pensam hem de notar els efectes d'aquest canvi de temps. Cel totalment tapat durant bona part del dia, precipitacions fortes, puntualment també acompanyades d'empesta i de calabruix. Preferentment pensam que aquí es pot notar més el dematí i el migdia, qualque clariana a partir del capvespre. En definitiva, ambient bastant inestable el sector d'Eivissa i Formentera. Després, a Mallorca, també ho poden notar, especialment a partir de mitjans de matí, migdia, aniran arribant tempestes, principalment cap al ponent i cap al migjorn. Després, progressivament, aniran granant tota l'illa. No poden descartar que siguin puntualment molt fortes i també acompanyades de tempesta. Per tant, insistim, màxima precaució demà, especialment a les carreteres i a les platges. No serà bon dia, insistim, també, per apropar-nos. I en el cas de Menorca seria la darrera banda, allà on arribarien aquestes tempestes, segurament ho farien ja entrat al capvespre, però igualment també poden ser intenses en aquests sectors i en general a totes les illes les temperatures seran una miqueta més baixes que avui, les màximes les trobarem al dematí, al capvespre de ballada. I la situació marítima demà no és que vingui gaire complicada, però la complicació més important no vendrà en la situació marítima pròpiament, sinó en aquestes tempestes que estaran també damunt la mà i que poden provocar un augment sobtat de la direcció del vent i també hem de saber que sortir amb la barca i els llamps normalment no és una bona combinació. I la previsió per dimecres encara mostra restes d'inestabilitat, principalment a Mallorca i Menorca. Durant la primera meitat del dia es poden reproduir encara algunes tempestes en aquests sectors, pensant que més sol en el cas d'Eivissa i Formentera.
I això seria un parèntesi, perquè ja veus, dijous torna a estabilitzar-se clarament el temps, tornarà a sortir el sol, temperatures per amunt, però sobretot ens hem de quedar amb això, amb aquesta informació més important d'avui, que és el canvi de temps destacable que esperam durant el dia de demà, principalment la possibilitat de tempestes fortes i també de calabruix. Per tant, ja sabeu, màxima precaució a la carretera i també a les zones litorals. Demà serem aquí per explicar-vos tot el que vagi passant d'aquestes condicions del temps. Que passeu una molt bona nit. Eroski Club és molt més del que t'imagines. És més estalvi, més idees i més fàcil.